Me'n recordo que la primera sensació així realment interessant que vaig tenir en el món de la pintura va ser ja fa molt, molt, molt d'anys. Jo era un nen, encara no havia fet la primera comunió. Va ser anant a escola amb les monges, devia tenir 7 anys o inclús menys. I va ser un moment que una d'aquelles monges, una monja molt joveneta i molt, molt agradosa, m'ajudava a colorejar un paper. I sé que un moment donat van agafar una pintura de lapis, i aquell color, que era un color verd tenre, un color impressionant per jo en aquell moment, era com un color de la civada acabada de brostar, aquell color ja me va impressionar moltíssim. I curiosament, aquest primer contacte en el món de la pintura, per dir-ho de qualsevol manera, també va anar associat a una percepció de tipus eròtic, perquè aquella monja, ja dic, em va impressionar molt uns cabells que li sortien per davall la còfia, no? I en certa manera, no sé, pareixia com un cert paral·lelisme entre la pintura i l'erotisme, no? Aquí tenim una representació de diferents fronts tècnics i tàctics, no? que empleï per fer feina, per pintar. No? No sé, per exemple, aquesta manera de fer feina l'anomen esquelets. No? Com podem veure, és una obra que està estructurada entorn a una forma molt més bé definida. No? Aquesta estructura que ve a ser com un organisme plàstic en procés. No? Això més bé m'agradaria anomenar-los atmosferes. El tractament és molt més sutil, molt més diàfan. Me recreï molt en la profunditat, que és un valor que m'interessa moltíssim. A vegades, no sé, per exemple, aquesta sèrie que està també en marxa, no està acabada ni de molt. Aquest, de fet, no està ni començat, és una tela crua. Els he dit pèls de cova, no? O punyeteros de nostres predecessors, o pintors paleolítics, ja ho tenien molt bé, o punyeteros, perquè ja tenien ufons fets, no? I tenien tota la immensitat per colorejar i per enrotllar-se. Perquè, bueno, jo a l'hora de pintar, tenc un punt de partida molt clar. A vegades aquest punt de partida és un petit detall, a vegades és un estat d'ànim, a vegades és un plantejament tècnic, i a partir del qual, pues, mira, comença un camí, comença una travessa, durant la qual també se sumen tots els accidents, tot l'aleatori que succeeix, no? Fins a arribar a un resultat que em pugui resultar mínimament satisfactori. No? Sempre he intentat fer una pintura molt, molt de base, no? En el sentit de que la pintura bàsicament, sobretot des del punt de vista tècnic, se compon d'un aglutinant, una matèria aglutinable,
diguem-ne pigments, però no té per què ser pigments, i un suport sobre el qual aplicar aquest aglutinant i aquests pigments. No? Tradicionalment, pues, jo m'agrada molt els suports tradicionals, com poden ser la tela, el paper, la fusta, la pedra, en fi. Però personalment, ja he dit, sempre m'he mogut dins l'àmbit de la pintura, diguéssim així, més tradicional, entenem per tradicional la verdadera pintura, no té res a veure amb una cosa acadèmica o una cosa clàssica, no? Pintura. Però també, precisament per tenint en compte la llibertat que permet aquestes premisses, també he volgut explorar diferents possibilitats de la pintura, valgui la redundància. No? Per exemple, fer pintura sense suport, com per exemple és aquest que és d'aquí. Això efectivament és pintura perquè està compost d'un aglutinant i matèria, i pigments i altres coses aglutinades, però no té suport. El suport pot ser pràcticament qualsevol, inclús pot no tenir suport, pot estar penjada, no? Però no és escultura, és pintura, perquè la visió és frontal únicament. També el suport a vegades han canviat, no? Per exemple, en un moment donat puc aprofitar un llenguatge natural de segons quins suports, com és, per exemple, aquesta obra, que està feta damunt d'un garbell. Veig que ja intent fer una simbiosis entre el que és el llenguatge natural d'un garbell en la meva pintura. No? Altres vegades també aprofit coses que he trobat en la naturalesa, com per exemple aquest artefacte, diguéssim, no? que és d'una villa, una villa d'una casa totalment abandonada que vaig trobar per la muntanya. Això era una villa de pi, que com veus, bueno, ho tens a erosionar la part més blana i ha conservat bastant bé el que és un irvi. No? Seguint un poc la lògica que emplea la naturalesa, vaig posar un element plàstic dels meus a diferents ulls que, com veus, se mouen amb un moviment espiral bastant interessant. Se pot dir que vaig començar a pintar d'una forma, diguéssim així, bastant regular en els 12 anys. No? Que va ser quan un parent, un familiar, me va regalar una xarxa de pintures a l'oli. I bueno, des d'allò en sa, diguéssim, que pint, diguéssim, un poc cada dia, com aquell que diu, no? Vaig començar fent una pintura molt figurativa, molt paisatge, retrats, sempre, no sé, m'agradava molt anar a veure exposicions en aquell temps, però sobretot coneixia bastant l'obra que se mostrava per Pallansa, la dos grans clàssics que han passat per Pallansa, pallansins o no, Dionís, Antíton, Anglada. Record que m'atreia molt especialment la suculència d'aquelles pintures, l'empaste, el color, aquell barroquisme, una pintura molt sensorial que me feia llanes de tocar, d'apreciar en tots els sentits, inclús si ara me feia com a mengera. No? A poc a poc me vaig anar definint. Ja recordo, en els 16 anys vaig fer una primera exposició individual i bueno, hi havia un pot de tot, no? Com a natural, però era una mostra com molt que reflexava un poc la meva inquietud a diferents fronts.
queda molt pintada damunt paper, no? Aquí hi ha una petita mostra de lo que estic fent darrerament damunt d'aquest suport. I així el paper té unes característiques que et permeten ser molt directe, molt contundent, no és possible rectificar, o apenas és possible. I clar, t'exigeix una puresa, una concentració, una contundència, que damunt d'altres suports no, en fi, no pot dur a terme, no? No sé, inclús supòs que condicionat per la naturalesa d'aquest suport, també veig que la meva pintura canvia bastant quan s'executa damunt paper. Sempre hi ha com una tendència a fer aquests organismes de que ja vaig xerrar, aquests organismes plàstics, d'aquests organismes perquè hi ha una certa lògica, diguéssim, que és biològica, no? Però no exactament biològica, sinó que cada peça està composta de diferents elements que se relacionen entre ells amb un determinat criteris, fins si el conjunt és viable, pot arribar a tenir la categoria de vida, diguéssim, de funcionar, no? D'autonomia. El que em motiva a començar una obra, el punt de partida, és pot ser molt divers. Ja dic, normalment és simplement això, un estat d'ànim. A vegades un plantejament tècnic, tenir uns materials que em fa il·lusió provar, que em fa il·lusió experimentar amb ells, no? Que per cert, el plantejament tècnic per jo és molt important, no? És molt important en el sentit que mentre es pinta no hi ha d'haver interrupció, no hi ha d'haver lapsos, no? Ha de ser un procés fluid. Tornant en aquesta metàfora, aquest paral·lelisme que he comentat ja fa estona sobre la pintura i l'erotisme, doncs aquí també s'hagués de ser vàlid, no? Com diu, un sistema molt xerè, que hi ha tantes formes de pintar com de fer l'amor, no? Concretament n'hi ha 68, antigament se pensava que eren 69, però se sap que la que fa 69 és per fer les eines notes, no? I amb això de pintar també és molt important, tenir les eines així ben lubricades i ben lluentes, no? Per això, perquè no hi hagi lapsos, precisament. Es nodreix de cèl·lules vives que li han de servir per emprendre l'aventura. Se'n va volant cap als erms, on les larves es regeneren i fabriquen la saba pel seu cosmos particular.